Eura, ¿eh? Vas començar a tocar l'acordió diatònic quan tenia 21 anys i estava estudiant a Astúries. I bueno, jo sabia que el meu avi va tocar l'acordió fa molt de temps, l'acordió diatònic, que el deien acordió de botons, però no sabia com era. I un dia, en un festival folk a Astúries, doncs he vist que el grup tocava un acordió així petit i bueno, m'ha agradat moltíssim i m'he adonat que era el del meu avi. I era com, ostres, aquest instrument... No sé, m'agradava molt el so, l'estètica... I bueno, ahir vas tenir una mica així la crida. Sempre la meva relació amb l'acordió va ser intermitent, eh? O sigui, ho agafava i estava 3 mesos estudiant i després em passava a la gaita. Bueno, m'agrada molt la música tradicional en general i sempre vaig canviant així una mica d'instrument. I potser aquesta, bueno, en aquest moment és quan estic més centrat en l'acordió, sí. Vinc aquí a classe en la Flaví, a la fusteria, 2 vegades al mes. I a casa, sempre que podo, toco una mica, un quart d'hora al dia, mitja hora, si pot més, doncs més, però bueno, si agafes la cosa, doncs és divertit de tocar. Normalment és ton sap, pausa, aplauso, ton creix, aplauso i ton dubl. M'entens? Això mateix. Allez, va, ton sap, to bari, es fa servir més per la música tradicional i folk l'acordió cromàtic de piano. I doncs, com a gallec sempre comparo, no? Sempre és, bueno, per què toco aquest i no l'altre? I és una pregunta a la que no sempre trobo resposta, eh? Vaig començar amb aquest, jo crec que per la història del meu avi, que el tocava, i quan ho vaig veure per primera vegada, no sé, em va resultar màgic, no? L'estètica, així tan petitó, la forma de tocar-ho, perquè clar, com són distintes notes, obrint que tancar, doncs fa un joc així diferent. Aquí és molt típic, crec que pels Pirineus, sobretot, hi havia molts acordeonistes. Sobretot a Europa es toca molt en les músiques més tradicionals. Bueno, hi ha molts llocs, no? A França, a Itàlia, a Euskadi, a Portugal també es toca molt. És un instrument amb el que em sento bé tocant jo sol. Però bueno, és un instrument molt xulo per compartir. És una altra característica que té, no? És un instrument per fer música ballable. Pots fer un altre tipus de música, però la seva són les músiques ballables. Solamente las tres últimas. Porque ya sé que van a empezar y que ya me posiciono. De hecho, a la final de la...